dia estem amb en Jordi Reinés, que és autor del treball de recerca que es va premiar amb la quarta beca de recerca Lluís Esteve i Cruanyes. El seu treball va ser presentat l'any 2008 i finalment tenim l'orgull i la satisfacció de tenir ja el llibre a les mans. Llavors, el títol del treball és La guerra a Sant Feliu de Guíxols i a la Vall d'Aro en època moderna. De què va, Jordi, aquest treball? Bé, bon dia. Aquest treball té un objectiu i és una mica analitzar de quina manera Sant Feliu de Guíxols i les poblacions de la Vall d'Aro van viure una època tan complicada i tan difícil com va ser al segle XVII i principis del segle XVIII. Al llarg del treball el que em vaig donar compte va ser que més que estudiar la guerra o la fam o la pesta, doncs les dades que m'aportaven els arxius em portaven a parlar sobretot de com vivia la gent. Un altre aspecte molt important amb tot treball de recerca, que és una mica quines fonts has consultat i la dificultat que has trobat quan has mirat aquestes fonts. En què t'has basat? Bé, el treball es vesteix sobretot de dos tipus de fons. Un seria el fons bibliogràfic i un altre fons serien els fons dels arxius. Quant a les fonts arxivístiques d'arxiu, he treballat molt els arxius del Baix Empordà, sobretot els que tenien documentació de l'època. Sobretot he treballat a l'arxiu de Sant Feliu de Guíxols, que té un fons molt important d'aquesta època, tant del segle XVII, tant del segle XVI com del segle XVII com de principis del XVIII. Hi ha una seriació molt important del manual de cors, molt seguida. Hi ha un llibre de claveria també molt seriat i molt seguit, la qual cosa et permet fer buidatges amb una cronologia bastant seguida. Una pregunta, Jordi. Clar, per la gent que no estan introduïts en el món de la recerca, que és un camp molt especialitzat, què és el llibre de claveria? El llibre de claveria és el llibre del clavari. El clavari era el representant municipal escollit per la Junta de la Universitat, pel Consell de la Universitat, i era el responsable de portar els comptes municipals. Havia d'entrar en el llibre de claveria tant les entrades, que eren els ingressos que rebia el Consell, la Universitat, com les eixides, com les despeses. El treball me'l va dirigir un professor de la Universitat de Girona, que es diu Xavier Torres, per mi és un dels millors historiadors d'època moderna que tenim a Catalunya, i ell em va fer veure que més que cenyir-me molt amb el que eren aspectes més numèrics o més quantitatius del que significava la guerra per Sant Feliu, em va animar a que a través d'aquestes dades, a través de les pòlisses que paga la universitat o del llibre d'arrendaments o inclús també de correspondència entre els jurats de Sant Feliu i els jurats de Palamós, doncs a través d'aquesta documentació, més que extreure de conclusions molt econòmiques, em centrés més a estudiar el que era com vivia la gent de Sant Feliu de Guíxols en aquesta època, com viu un ganxó, una ganxona del segle XVII a Sant Feliu. Trobes, per exemple, que al segle XVI a Sant Feliu ja se celebraven les festes patronals, no cal dir al segle XVII també, i la universitat havia de pagar els músics. I moltes vegades no hi havia diners per pagar els músics. I al llarg de la recerca te vas trobant persones de Sant Feliu d'aquella època, des d'un capità, com és el capità Joan Salamanques, que surt en el llibre, o els enterramorts que s'encarregaven d'enterrar les persones que morien de pesta. I bé, vas veient que tota aquesta gent, a través de la seva tasca i de la seva feina, o de Salamanques protegint la ciutat, els enterramorts enterrant a la gent
els jurats mirant de mantenir les estructures de la ciutat en un bon estat de conservació. Tota aquesta gent, a través de la seva feina i de la seva vida i del seu dia a dia, van aconseguir que Sant Feliu de Guíxols tirés endavant al llarg del segle XVII, i nosaltres penso que també som part una mica d'aquella gent. És una mica entendre qui som avui a través de l'anàlisi de coses que han passat fa molt. Clar, sento parlar de pesta, d'enterrar morts de pesta, de la guerra. Clar, en unes circumstàncies com ara, que tothom està pendent d'aquesta crisi i de les dificultats que trobem, també donaria una mica o faria pensar el que has trobat en aquest... Sí, això també és molt cert, això que dius, perquè la societat ganxona del XVII és una societat molt atropellada, pensa que poden passar èpoques de 7-8 anys de pesta, a més els pirates aquí a prop amenaçant, una crisi de subsistència també bastant forta i, evidentment, la presència dels exèrcits, tant l'exèrcit castellà com l'exèrcit francès. I malgrat tot això, la gent tira endavant. Els pescadors continuen anant a pescar, els agricultors continuen anant a treballar al camp, els artesans i la gent dels gremis continuen treballant.